El motiu de la convocatòria d'avui és per fer-vos una mica de recordatori i una mica més de presentació de la manifestació que com tots sabeu, està convocada per la plataforma de Sense Alegre per al 30 de maig a Barcelona. Paral·lelament a aquest acte, avui a les 12 del migdia també s'ha fet la presentació al Col·legi Periodista de Barcelona perquè volem donar difusió també a la capital catalana perquè també esperem un suport de moltes entitats d'allà i hi haurà un grup de gent molt important que vindrà a donar-nos suport a la gent ebrenca que ens passarem el diumenge. Bé, com ja hem dit, la convocatòria d'aquesta manifestació és per a demanar al govern espanyol el compliment de la directiva Marc d'Aigües, que sabem, perquè ens ho han dit clarament, que no tenen cap intenció de respectar-la. La directiva Marc d'Aigües, entre altres coses, el que fa és regular els cabals mediambientals que han de portar els rius espanyols i no hi ha cap intenció de fer-la complir a nivell espanyol. Per què això? Doncs molt fàcil, perquè políticament tenen ja l'aigua repartida riu amunt i aquí no han tingut en compte, segons els estudis que ens han arribat, cap tipus de caudal mediambiental ni caudal ecològic del camp final del riu. Tampoc tenen cap interès per posar en pràctica el dictamen que va fer la Comissió per a la Sostenibilitat de l'Ebre, representada també 2 vegades pel Parlament català i que si no canvien les coses se quedarà pràcticament en no res. Nosaltres hem notat un canvi molt radical des que va haver l'absorció, diria jo, per part del Ministeri d'Agricultura del Ministeri de Medi Ambient. Vull dir, abans, quan estava Cristian Arbona al càrrec de Medi Ambient, el govern de Madrid tenia un altre talant, tenia una altra idea o una altra política hidràulica que almenys no ens perjudicava tant com aquesta, però quan han canviat els cognoms de Narbona, per exemple, a Puigeu, i s'han integrat els dos ministeris en un, han donat més preferència a lo que són les obres hidràuliques i als regadius, que es convertiran possiblement en transferències d'aigua a altres conques, que no a una política racional d'aigua. Tornant a la manifestació, avui per avui podem dir que som conscients de que estem sols, vull dir, anem la gent ebrenca acompanyats de les nostres samarretes, de les nostres banderes, però no tenim cap suport institucional d'envergadura. Els únics partits polítics que han donat suport a l'última hora ha sigut Iniciativa i Esquerra Republicana i la CUP, que és la candidatura unitària popular, que té la seu a Barcelona, i serà una manifestació molt diferent a les que han hagut fins ara a Barcelona, que n'han hagut 3, i que la que potser la que menys gent tenia, parlant en xifres, podem xifrar en 250.000 persones. Som conscients de que serem molta menys gent, però creiem que era el moment adequat d'anar. S'havia d'anar el dia 30, perquè el dia 6 hi ha una reunió d'alt nivell de ministres i tècnics de medi ambient de tots els països de la Comunitat Europea i creiem que és la setmana, uns dies abans, les fetges ideals per anar a fer-nos sentir i a reivindicar el que nosaltres demanem, i és que baixi l'aigua necessària per al riu, l'aigua del riu que creiem que és l'únic element estratègic que ens queda al territori, vull dir, el territori, la seva economia s'hauria de basar en el que és l'aigua, el riu, és l'únic element que tenim. Si no les territorials estaran condenades a ser abocadors, a dependre de l'energia nuclear, dels parcs eòlics, de les gasificadores i d'altres històries. Bé, tornant a la manifestació, volem dir que avui per avui tenim aproximadament, o comptabilitzem que entre els tipus que fan falta i els diferents llocs de venda que estan fent els autobusos, fins ara tenim contractats aproximadament uns 20 autobusos. Possiblement, ara que estem a la recta final ja de la data de la manifestació, això s'incrementarà bastant, esperem que sigui així. I tenim un suport en l'últim recompte, fet d'avui, de 107 entitats. 107 entitats o institucions, organitzacions diferents, mediambientals, de tot tipus, que moltes d'elles estan aquí especificats al cartell, però moltes no estan. Podríem dir com a fet curiós que hi ha entitats com pot ser la Càmera de Comerç de Tortosa, que també s'ha de dir, alguns sindicats també,
i hi ha altres entitats o institucions que també donaran bastanta entitat en esta manifestació. La venda de tíquets no se tancarà fins el dissabte migdia. Fins el dissabte migdia la gent que vulgui se podrà dirigir als diferents llocs que encara hi ha per a poder adquirir els tíquets. Els llocs, vull recordar que és l'Ajuntament de l'Aldea, és Fotógrafo Pau a l'avinguda del Canal d'Amposta, és al Mercat de Tortosa i és a la Ràpita, a la Pleca de l'Ajuntament. Esport Sant Carles. Esport Sant Carles, una tenda que és Esport Sant Carles de la Ràpita. També hi ha punts de venda a les diferents membres de la Plataforma de Defensa de l'Ebre per a altres llocs, a altres pobles que també la gent d'escola s'hi poden dirigir personalment. Repeteixo, fins el dia dissabte, dia 29, no es tancarà la venda de tíquets. I també hi ha un telèfon, que si voleu prendre nota, és el 620 70 36 75, que també us poden informar i també es poden adquirir els tíquets a través d'aquest número. Els autobusos sortiran des de l'estació de la IFE, aquí a Tortosa, a les 8:30 del matí o diumenge. La manifestació vam tenir que canviar l'itinerari perquè teníem la intenció de que sortís a la plaça de Catalunya, però tot just este diumenge coincidia en la cursa del Corte Inglés. Llavors, clar, sí que es van per una part de la plaça de Catalunya, una part per una altra, però vam decidir que tots no podien sortir al mateix lloc, a la mateixa plaça. Inclús durant unes hores la manifestació estava denegada, vull dir que se va negociar a última hora el canvi de començament de la manifestació que sortirà de la plaça a Urquinaona. La manifestació que sortirà a les 12 en punt del migdia. Plaça Urquinaona serà l'itinerari, via la Lletana i la plaça de la Catedral. Allí acabarem l'acte. A la plaça de la Catedral hi haurà uns parlaments i hi haurà música. Li volem donar, com sempre, un toc lúdic i festiu, com sempre hem sigut totes les manifestacions que ha fet la Plataforma de Defensa de l'Ebre. Serà una reivindicació potent, però a més volem que sigui un acte per a passar-nos-ho bé, ja que emplearem tot el diumenge per anar a fer 400 quilòmetres i dinarem com dinarem i no sé què, doncs almenys intentarem passar-nos-ho el millor possible. Hi haurà uns parlaments, pocs parlaments, vull dir, no serà un acte de final de mobilització llarg. Tenim previst que s'acabi com a molt tard a les 8 de la tarda i després hi haurà una actuació musical a càrrec del grup tortosí Riu en So. I després també farem algunes interpretacions a càrrec del grup Jota a la plaça i també la gent que vulgui, tingui ganes, no estigui molt cansada de la manifestació, que no estarà fet el caràcter d'un lloc, però també podrà ballar amb tot. Volem que es torni a sentir el sentit ebrenc que tant s'ha caracteritzat per aquests anys, una vegada més a la capital catalana, i creiem que el que anem a reivindicar és just i és necessari. Llavors, el que sí també voldria comentar-vos és l'ordre econòmic que seguirà la manifestació, l'ordre de capçalera. Hi haurà una capçalera ben definida, que hi haurà 3 pancartes. La primera pancarta, que posarà l'Ebre sense cabal, és la mort del Delta. En aquesta pancarta aniran totes les entitats convocants. Les convocants, una cosa són les entitats convocants, encapçalades per la PDE, naturalment, l'altra cosa són les adhesions, els que han donat suport, i això s'ha de diferenciar bastant. La segona pancarta posarà rius amb aigua, rius vius, i allí sí que anirà una representació de tots les entitats o persones que s'han adherit. Cabrà bastanta gent perquè són pancartes de 16 metres de llargada, vull dir que cabran per dir no tenim tipus de persones. I el tercer punt, la tercera pancarta, que posarà respectem les directives mediambientals europees, aquí estaran tots els compromisos. Quins són els compromisos? Són tècnics, gent que potser no estan a primera lluita, o sigui, a primera fila de la lluita com estem gent de la plataforma, però que han decidit donar-nos suport i vindre. I aquí també estaran, si algun polític del territori, del fora del territori, vol sortir a alguna pancarta, no anirà ni a la primera ni anirà a la segona, anirà a la tercera. Volem que la prioritat